I ara parlam amb un altre candidat, en aquesta ocasió socialista. Ana Juan és candidata a la presidència del Consell de Formentera pel PSOE. Bon dia. Ana Juan, bon dia. Per què haurien de votar els electors? Perdona? Sí, per què l'haurien de votar els electors? Per què m'haurien de votar els electors? Perquè nosaltres tenim un projecte molt polític per Formentera, tenim l'equip de persones per portar-lo endavant i creiem que Formentera necessita un canvi perquè la societat de Formentera necessita que totes les persones es sentin representades pels seus polítics, totes les persones tinguin les mateixes oportunitats i ningú es quedi endarrere. El PSOE va en coalició amb Gent per Formentera al Parlament, no al Consell. De fet, durant els darrers 4 anys vostè ha estat a l'oposició, Gent per Formentera ha tingut majoria absoluta. Quin balanç fa d'aquesta legislatura? Bueno, només vull fer una puntualització. La coalició que va en el Parlament no és només de Gent per Formentera PSOE, és Gent per Formentera, PSOE i Esquerra Unida. Han volgut que fos una coalició progressista de tots els partits que tenen progressistes de Formentera per poder treure un diputat progressista. Analitzem si li sembla bé amb més detall les seves propostes electorals. Un dels punts més problemàtics ara mateix a Formentera és l'accés a l'habitatge. Com el solucionarien? A Formentera tenim un greu problema per l'accés a l'habitatge, pel lloguer, per tot l'any, i nosaltres pensem que totes les administracions implicades han de treballar conjuntament, és a dir, administració estatal, autonòmica i municipal. I nosaltres, dins d'un pla digne per l'habitatge, duim una proposta de la creació insular de l'habitatge on hi té que haver un registre de l'habitatge disponible per llogar tot l'any, hi té que haver un assessorament per als arrendadors i per llogaters, i també s'ha de treballar conjuntament en l'oficina de Sibavi. Però no només això, també s'han d'implicar els propietaris, perquè aquesta vivenda no és propietat de l'administració, sinó d'aquests propietaris que també han d'entendre que realment a Formentera tenim un problema greu amb aquesta vivenda perquè necessitem professionals que venguen de fora a treballar, del món de la sanitat, del món educatiu, del món administratiu, però no només això, també necessitem professionals que venguen a treballar durant la temporada d'estiu, i si no tenim vivenda digna per tots aquests professionals no podran venir. I pel que fa al turisme, quin és el model d'Ana Juan per Formentera? El nostre concepte que engloba tot el nostre programa electoral és la sostenibilitat, i el turisme ha de ser també sostenible, perquè si no ens assegurem aquesta sostenibilitat no tindrem futur, i el turisme sostenible és aquell que respecta i valora el lloc que hi viu, que visita, perdona, i la gent que viu allí. Per això nosaltres apostem per un turisme sostenible emmarcat dins la sostenibilitat global, sostenibilitat ambiental, econòmica, social i també cultural. Aquest estiu entrarà en vigor la limitació de vehicles que poden circular a l'illa els mesos de juliol i l'agost. Està preparada l'illa? Hi ha transport públic alternatiu en cas que s'arribi al màxim de places fixades? Aquesta llei de sostenibilitat mediambiental i econòmica de l'illa de Formentera surt d'una demanda de la societat formenterera. Durant aquesta legislatura el govern balear ha elaborat aquesta llei en consens amb el govern balear, i nosaltres creiem que realment és necessari limitar durant aquests mesos d'estiu aquesta entrada i circulació de vehicles. Però què passa? La crítica que nosaltres fèiem és que en el mateix temps que es treballava amb aquesta llei es tindria que haver treballat també paral·lelament amb tenir un transport públic alternatiu, que en aquest moment no tenim. Tenim un contracte de transport públic que s'ha prorrogat d'una altra pròrroga, i el transport públic que tenim avui en dia a Formentera no és adequat a la nostra realitat i a les nostres necessitats. Nosaltres hem d'apostar per un transport públic sostenible, eficaç, eficient, que tingui en compte la nostra realitat en quant a freqüències, en quant a rutes, i creiem que això d'aquí és el que no ha fet el Consell, no ha treballat amb aquesta nova contracta de transport públic, i entonces veurem aquesta temporada el que passa amb aquesta aplicació d'aquesta llei. Realment sí que és veritat que el govern balear, a part de la llei, ha acompanyat amb 350.000 euros per potenciar el transport públic durant aquesta temporada, i esperem que això li doni sortida, però ja també és veritat que és el primer any que s'aplicarà aquesta llei, és una llei molt avançada, molt innovadora, anem a veure
com s'aplica, no es reduiran la taxa de vehicles molt significativament, per el que creiem que no hi haurà problema durant aquest estiu. El que passa que sí, ens servirà d'experiència per posar les bases ja per les temporades vinents en quant a quin realment és el nombre de vehicles que necessitem a Formentera, que necessita Formentera, que necessiten els turistes i adequar el transport públic en aquesta necessitat. Aquesta mesura solventarà el problema de la massificació o es plantegen també un sòtil màxim de turistes? A veure, la veritat és que nosaltres, en l'aplicació de la llei, hem pensat que s'hauria d'haver fet un estudi realment de quin impacte econòmic tindria l'aplicació d'aquesta llei. En quant a, jo crec que ja durant aquesta temporada passada, turística passada, ja s'ha crescut en el nombre de turistes que ens han visitat i crec que s'ha d'anar amb aquesta línia, però ajustant molt bé quin és el target de client que volem, a quin turista ens hem de dirigir la nostra promoció turística perquè realment sigui sostenible. I el cotxe elèctric, com es pot potenciar a Formentera? No sé si tenen algun pla previst. Nosaltres tenim, en el nostre programa, en el nostre projecte, duim que estudiarem la necessitat real que tenim de recàrrega de vehicles elèctrics, però nosaltres volem anar una passa més enllà, perquè si potenciem el vehicle elèctric i posant punts de recàrrega per vehicles elèctrics, però aquests punts de recàrrega per vehicles elèctrics es nutreixen d'electricitat produïda per combustibles fòssils, aquí veiem una mica una cosa una mica incongruent, no? Si realment apostant pel vehicle elèctric sostenible, que també els punts de recàrrega siguin sostenibles. I sobre la gestió del parc natural de Ses Salines, quina és la proposta del Partit Socialista? La proposta que tenim nosaltres és que treballarem conjuntament amb les administracions implicades per millorar la gestió i la imatge del parc natural de Ses Salines. Sí que a dia d'avui necessita una millora molt important de la imatge en quant a senyalització, en quant a les rutes que es podrien fer per dins, en quant a millora d'instal·lar casetes d'albirament d'aus, de potenciar tot el que és el parc natural i donar-lo a conèixer. Però hem de treballar conjuntament totes les administracions que tenim competència d'un munt d'espai natural. I en quant a l'accés d'entrada de vehicles a Illeta, a l'espai natural de les Salines d'Eivissa i Formentera, tota la zona de la platja d'Illetes i de Llevant, nosaltres ja vam donar una proposta durant aquesta legislatura en el Consell Insular de Formentera on dèiem que es havia d'informatitzar tot l'accés a Illetes, que el turista que entra o que vol entrar i té que fer cua, que tingui una referència de si finalment podrà entrar o no podrà entrar pel número de vehicles que hi ha dins, si queden zones d'aparcament buides, el temps d'espera. Avui en dia les aplicacions informàtiques per totes aquestes coses no són tan... estan a l'abast de tothom i crec que és realment necessari millorar l'accés d'entrada amb alguna aplicació informàtica perquè la gent que vagi allí sàpiga realment el temps que té que esperar, si val la pena esperar, si se'n va cap a una altra banda. Parlem ara també d'altres qüestions que també afecten directament els ciutadans, com per exemple la gestió de residus. El trasllat de residus a Eivissa és un assumpte pendent? A Formentera, a dia d'avui, tenim una contracta de bessures, de recollida i gestió de residus que no està ajustada a la nostra realitat. Si un va per Formentera i parla amb els seus veïns, veiem que la queixa constant és la falta de neteja, l'acumulació de residus en els punts de recollides. Entonces s'ha de treballar perquè, a més, la contracta finalitza a final d'aquest any. Pel 2020 hem de tenir una contracta nova, s'ha de treballar en el plec de condicions per ajustar-la al màxim a les necessitats que tenim el dia d'avui de passar a recollir la gestió de residus, però no el dia d'avui, sinó també hem de preveure les necessitats futures perquè no tinguem una contracta que en 2 anys se mos ha quedat curta i realment s'ajusti a les nostres necessitats. A part d'això, també tenim un pla director de gestió de residus aprovat durant aquesta legislatura que no s'ha pogut aplicar perquè s'ha aprovat recentment i aquest pla de gestió de residus inclou també dues infraestructures que es tenen que fer a la zona de l'abocador. Una és una planta per tratar els àrids de demolició perquè es puguen tornar a reutilitzar i una altra planta és per tratar tot el tema de residu orgànic per fer compost. A dia d'avui, per aquesta temporada, la temporada passada, es va fer a l'aire lliure, es van recórrer
recollir moltes tones de matèria orgànica per fer compost que es va fer a l'aire lliure, i això va crear moltes molèsties de plaga de mosques i de males olors en els veïns, i crec que això d'aquí s'hauria d'haver prevegut abans de començar a fer aquesta, a tratar aquests residus a l'aire lliure. Entonces, crec que la prioritat és fer aquesta contracta de nova per la recollida i gestió, i al mateix temps començar ja en la construcció d'aquestes dues infraestructures que són absolutament necessàries. Urbanisme també és un dels àmbits on hi ha hagut polèmica per mort de retards en la concessió de llicències d'obra. Com es pot resoldre això? Això d'aquí nosaltres el que proposam fer és fer un estudi de totes les necessitats que té aquest departament, però no només aquest, sinó tots els departaments, un estudi de les necessitats de recursos i personals que tenen els diferents departaments del Consell. Aquest d'aquí és un dels que tenen més necessitats, i crec que abans de començar a dir, bueno, pues anem a contratar més personal d'aquí, més arquitectes, més aparelladors, anem a fer un estudi real de les necessitats que tenim, de les llicències pendents que ha d'otorgar, dels temps que tarden en donar-se, i llavors agilitzarem tots els tràmits i dotarem en el departament dels recursos necessaris. En matèria d'educació està projectada ja la nova escola de Sant Ferran. Això serà suficient, però, per pal·liar la mancança de places? Sí, de moment està previst que siga suficient per pal·liar per aquesta demanda que tenim actual a l'illa de Formentera. No només es construeix l'escola de Sant Ferran, sinó que va també acompanyada de l'escoleta per a educació de 0 a 3 anys, que és competència del Consell, però que es faci construcció tota junta, i està estudiat perquè cobreixi les demandes de necessitat de Formentera. Penseu que seria necessari a més incloure nous graus de formació professional? Sí, realment nosaltres ja s'ha fet, s'ha creat ara una comissió per estudiar la formació professional a Formentera, i està previst implantar un nou cicle ja pels curs que ve d'administració, i estudiar tots junts les necessitats que tenim per fer una implementació progressiva de cicles formatius d'altres famílies, diversificar l'oferta en plans bianuals. Quina seria la primera mesura o les primeres mesures que posaria vostè en marxa si arribés a la presidència del Consell de Formentera? Què seria el més prioritari de tot? La veritat és que la veritat és que hi ha moltíssima feina per fer. Ja li he dit que és prioritari fer un estudi de necessitat en quant a personal i recursos que tenim en els diferents departaments del Consell. També tenim un pla de joventut aprovat recentment, que no s'ha pogut aplicar ninguna mesura, es té que desenvolupar el pla de joventut. Tenim un pla d'igualtat que tampoc no s'ha aplicat cap mesura perquè s'ha aprovat recentment. S'ha d'implementar totes les iniciatives que du associades a aquest pla. Tenim prioritari també la nova contracta de residus, com he dit abans. També es té que treballar en suplec perquè a principi del 2020 estigui ja adjudicat i si es noti una millora en la recollida i gestió de residus. També tenim la zonificació feta per enguany, per aquesta temporada, que de moment no tenim un reglament aprovat. És absolutament necessari que s'aprovi aquest reglament per donar seguretat jurídica als propietaris que vulguin llogar. Vull dir que hi ha moltíssima feina per fer. Ens queda ja aquesta part darrere de l'entrevista perquè vostè es dirigeixi als electors. Pensi sobretot en aquells que encara estan indecisos. Doncs jo els diria als electors que el Partit Socialista de Formentera tenim un projecte per Formentera, tenim l'equip de persones per tirar-lo endavant, creiem en la igualtat de les persones, creiem que totes les persones han de tenir les mateixes oportunitats i que ningú s'ha de quedar endarrere. Per això demano que el dia 26 de maig voteu el Partit Socialista. Demandes que queden recollides ja en aquest programa. Anna Juan, candidata del Partit Socialista al Consell de Formentera, moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Que un programa que tornem demà amb més cap de llista a les eleccions als Consells Insulars. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un bon dia.